El bullying es defineix amb un comportament agressiu, repetitiu i deliberat per un o més individus vers a una persona, que es caracteritza per un desequilibri de poder. Les dimensions del bullying poden ser físiques, verbal, emocional, psicològica i cibernètica. Els rols involucrats són el d'acusador, de víctima i d'observador. Hi ha factors contextuals que contribueixen o no perquè sorgeix el bullying: a l'entorn familiar, a l'entorn escolar i a l'entorn social. Les conseqüències del bullying per la víctima poden ser problemes emocionals com ansietat i depressió, baix rendiment acadèmic, aïllament social i, en casos extrems, pensaments o conductes suïcides. La metodologia d'Amalgama 7 és una metodologia integral on es capacita a pares i educadors i es fan protocols i polítiques de prevenció per a donar suport a les institucions.